Benvinguts i benvingudes a la Cortina dels Llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto el llibre Cua de Castor, una aventura per salvar la natura. Està escrit per Daniele Mocci i les il·lustracions són de Luca Usai i l'editorial és La Galera. Este llibre tracta de Cua de Castor, que és de la tribu de les llengües netes. Avui s'havia trobat un riu contaminat i els ho va dir a tota la tribu. Llavors tots ho van a mirar. Llavors un de la colla dels cara de fusta los tira una fletxa. Llavors comencen a lluitar per a tindre un riu net. I això ho fan acompanyats del badabú, de l'aixella pudent, del puma coix i de tormenta de calamarsa. Este llibre m'ha agradat molt. Té 72 pàgines, hi ha diferents tipus de lletres, hi ha més petites i més grans. Les il·lustracions poden ocupar tota la pàgina o mitja pàgina i recomano a partir dels 7 anys. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.